Anem junts al teatre, tenim tots moltes ganes. Me'n vaig amb els amics i serà molt divertit. Tenim ja les entrades, les butaques reservades. Les llums ara s'apaguen i callats cal que estiguem. S'està alçant el teló, comença la funció i l'obra arrenca ja, està tot preparat. Veig l'escenari, mira el vestuari, parlen els actors i transmeten moltes emocions. Ens conten una història que s'aprenen de memòria. Si del guió s'obliden, tenen un apuntador. A més d'actrius i actors, hi ha molts treballadors. Junts fan un bon equip i així tot molt bé eixit.